Hola, benvinguts de nou al meu canal. Avui us ensenyaré a resoldre un exercici que va sortir a l'examen de selectivitat de les matemàtiques aplicades a les ciències socials el juny del 2021 a la sèrie 5. És l'exercici número 6, l'últim de l'examen, i ens donen aquesta matriu A, que té aquests termes, A0, 1A, on A és un nombre real. I ens demanen que calculem A elevat a 2, A elevat a 3, A elevat a 4, i que deduïm com seria A elevat a 100. Doncs comencem. Si hem de fer A quadrat, hem d'agafar la matriu A i multiplicar-la per ella mateixa. Per tant, agafem aquesta matriu, la tornem a escriure i procedim a fer la multiplicació de matrius, com ja sabeu que es fa. Fila per columna, primera fila per primera columna serà A quadrat més 0. Primera fila per segona columna serà A per 0, 0. 0 per A, 0. Segona fila, primera columna, 1 per A, més A per 1, també és A. I segona fila per segona columna, 1 per 0, 0. I A per A quadrat. És a dir, que la matriu finalment queda A quadrat, 0, 2A i A quadrat. Bé, ja tenim la primera. Calculem ara A elevat al cub. A elevat al cub, partirem d'A quadrat i tornarem a multiplicar per la matriu inicial, que era A0, 1A. Tornem a fer el mateix, multipliquem. Primera fila per primera columna serà A quadrat per A elevat a 3, més 0 per 1, 0. Primera fila per segona columna serà A per 0, 0 i 0 per A, 0. Segona fila per primera columna serà 2A per A, 2A quadrat, més A quadrat per 1, A quadrat. I segona fila per segona columna serà 2A per 0, 0, més A quadrat per A elevat a 3. Simplifiquem. Tenim A elevat a 3, 0, això serà 3A quadrat, i A elevat a 3. Bé, seguim. Ara hem de fer A elevat a 4. Doncs repetim el mateix procediment. Agafem A elevat a 3, i tornem a multiplicar per la matriu A. Tornem a fer fila, que serà A elevat a 4 més 0, fila per columna. Fila per segona columna, que serà 0 més 0. Segona fila per primera columna serà 3A elevat a 3, més A elevat a 3 per 1, A elevat a 3. I segona fila, segona columna serà 0 més A elevat a 4. Per tant, ens queda A elevat a 4, 0, 4A elevat a 3 i A elevat a 4. Si anem veient, aquestes potències van seguint una pauta que podem escriure com A elevat a n, que seria, primer ens queda A elevat a n, el segon valor de la primera fila és 0, sempre. Després a baix tenim n, fixeu-vos que si n és 4, si n és 3, tenim n per A elevat a n menys 1.
ens queda 4 elevat a 3, 3 elevat a 2, 2 elevat a 1, per tant a elevat a n menys 1, i l'últim valor de la matriu torna a ser a elevat a n. Així doncs, si hem de fer a elevat a 100, apliquem això i tindrem que a elevat a 100 serà a elevat a 100, 0, 100 per a elevat a 99, posarem més ample perquè es vegi bé, 0, 100 per a elevat a 99 i a elevat a 100. I d'aquesta manera hem acabat l'exercici. Espero que us hagi servit i ens veiem en el proper vídeo. Gràcies.